que hem detectat és un barri amb molts contrastos, una zona molt envellida, amb zones noves. Tenim un tant per cent alt, un 20% de població que té un nivell d'estudis molt baix, i això també condiciona molts problemes de salut. Tenim un nivell d'obesitat que té molta relació amb això que us deia, el nivell d'analfabetisme alt, molt més en les dones. També tenim un 18% de persones que es mediquen psicofàrmacs, tenim gent gran